L'Ajuntament de Berga aposta per tenir arbres de Nadal més sostenibles i per segon any consecutiu ha plantat a la plaça de Sant Pere i a la plaça de la Creu dos avets que, a través d'una iniciativa conjunta amb la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa, fan possible que Berga tingui arbres de Nadal naturals i que un cop acabin les festes de Nadal siguin reciclats i reconvertits per a altres usos. Estem contents doncs, de poder contribuir una mica a l'ambient nadalenc i fer-ho d'una manera sostenible. No venim a competir amb estructures metàl·liques plenes de llums LED com s'ha posat de moda a altres punts del país i de la resta de l'Estat, però bé, estem contents doncs, en col·laboració amb els comerciants, amb col·laboració amb la Mancomunitat de Boscos Berguedans per la Biomassa, doncs, de poder instal·lar aquests avets naturals que després, ara el Moisès ens explicarà una mica el cicle que han seguit aquests avets fins a la seva instal·lació i el cicle que continuarà perquè, diguéssim, aquest projecte de la instal·lació d'aquests avets no s'acaba amb la campanya de Nadal, sinó que tindran una vida útil i prou interessant un cop els desinstal·lem, un cop passat les festes nadalenques. Els dos avets han sigut portats de la Pobla de l'Illet i tenen una alçada d'entre 12 i 13 metres. Avui han acabat de decorar-los per tal de que llueixin durant totes les festes de Nadal. Els arbres es trobaven dins d'un bosc de titularitat pública i, per tant, gestionats per la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa. Moisès Massanes, el seu president, explica que la vida útil dels avets no acaba un cop finalitzin les festes. Com sabeu, Berga forma part de la Mancomunitat de Municipis Berguedans per la Biomassa i, de fet, és el principal consumidor de molts dels productes que fem la pròpia Mancomunitat. Per tant, aquests avets han tingut una vida en el plantiu de la Pobla, ara seran utilitzats perquè la ciutadania i els comerciants de Berga doncs, facin un Nadal molt, molt xulo, que això és el que volem tots, i a més, després de la seva vida útil aquí a la ciutat de Berga per fer guarnir les festes de Nadal, doncs una part de l'avet anirà a un procés que és el que fan tots els arbres que utilitzem, o la majoria dels arbres que no van a indústria, que utilitzem des de la Mancomunitat, és a dir, o per un projecte d'estella forestal o per un projecte de valorització de la fusta. En aquest cas tenim una proposta molt xula, crec, per la ciutat, que és la utilització de part de l'arbre per fer un mobiliari urbà que en ho direm tots. I això jo crec que serà una cosa pionera. Nosaltres, com deia molt bé el regidor, no estem per la feina de ser els més alts, els més, sinó de ser sostenibles i de que el Nadal sigui doncs, una part més de la nostra idea de ciutat sostenible i de país que s'hi pot viure. Una de les accions que es duran a terme per difondre la iniciativa de la valorització dels arbres de Nadal serà la col·locació d'una lona informativa a la plaça de Sant Pere per explicar el cicle de carboni dels arbres instal·lats a Berga. Els avets de Nadal de la ciutat donen ja la benvinguda a la campanya nadalenca i tant els arbres com les llums dels carrers volen ser un potenciador de cara al comerç de la ciutat per tal d'animar a tothom qui passegi a fer les seves compres per les festes. Això ens dona el tret de sortida a la campanya nadalenca, que doncs, evidentment juntament amb comerç, juntament amb les associacions de veïns, estem doncs, plegats fent que els carrers estiguin una mica més il·luminats, que també hi hagi música i que doncs, així acompanyem una mica més les festes i les fem una mica més atractives. Avui a les 7 de la tarda s'ha encès l'arbre de Nadal, així com tota la il·luminació nadalenca de la ciutat.